Comencen les proves del tramvia per la Diagonal de Barcelona entre Glòries i Verdaguer, que connectarà Badalona, Sant Adrià i els barris de Besòs i les Platges amb la L4 i la L5 a Verdaguer. La nit del 15 de juliol va fer-se la prova de funcionament de la infraestructura per la que circularà el nou tramvia, especialment el sistema APS, alimentació per terra, que fins ara només funcionava al tramvia de Bordeus. Molts aficionats al ferrocarril i molts periodistes es van apropar a veure el tramvia en marxa i en la seva primera circulació per la Diagonal. Les proves del tramvia es mantindran durant l'estiu, mentre esperem a la data d'inici del servei, que s'especula que podria ser entre el darrer trimestre de 2024 o a principis de 2025. Ja només quedarà saber la data d'inici d'obres per connectar tot el tramvia per la Diagonal.